Rosberg. El que li va passar a Rosberg l'any passat, aquest punt és crític. Aquest punt és crític. Hi ha tantes ondulacions en aquest punt de la frenada. I això que ho han resfaltat completament. Sí, sí, aquí el cotxe es desequilibra moltíssim. Ens han fotut un rotllo sobre el sistema... Ens pot rellar la pantalla?